Hi ha altres convencions que també parlaran de mil i uns projectes amb molts temes que preocupen. Però ningú té la credibilitat que té el PSC a l'hora de parlar de la realitat. Perquè nosaltres els projectes no ens els inventem en un gabinet. Nosaltres sorgeix de l'experiència del viure cada dia els reptes que hi ha en els nostres carrers, a les nostres places. I per tant, que sàpiga Catalunya que el que aquí es treballarà avui i demà certament tornarà a ser les prioritats, el treball que seguirà transformant la realitat de Catalunya. L'engrandiment de l'etapa juvenil, l'augment de l'esperança de vida, les transformacions en les famílies en plural, perquè aquí hi ha hagut grans canvis socials. Davant d'això, nosaltres plantegem reptes molt concrets. Un és que hem de fer un gran salt endavant en les polítiques de cohesió. I per això parlem de famílies i també parlem de la unitat més propera que són els barris. En aquest espai hem de generar oportunitats de nou desenvolupament econòmic. I en això és bàsic. En aquest text està el que és l'aposta dels socialistes per la sostenibilitat. És a dir, perquè les ciutats i els pobles puguin anar disminuint el consum d'energia, siguin solidaris en aquest objectiu que l'altre dia la Unió Europea es va establir, d'emetre menys emissions nocives i també de consumir menys energia. Això també és la definició de ciutats i pobles intel·ligents.